La línia de molt alta tensió MAT de Forestalia no és l'únic projecte de transport d'electricitat que podria trinxar la Terra Alta. La presidenta del Consell Comarcal, Neus Sant Romà, ha advertit que també els afectaria de ple una línia d'alta tensió que vol unir la zona de la Matarranya amb la subestació d'Ascó, tot travessant els termes de Caseres, Batea, Vilalba dels Arcs, la Pobla de Massaluca i la Fatarella. Segons Sant Romà, el Consell Comarcal i els 5 pobles afectats estan preparant al·legacions amb el suport tècnic de la Diputació. A banda d'esta, ara estem presentant al·legacions a una línia d'alta tensió, no és de molt alta tensió, sinó d'alta tensió, que també són d'instal·lacions ubicades a la zona del Matarranya que van a desembocar a la subestació d'Ascó. Per tant, ens torna a creuar la Terra Alta per uns altres punts diferents als que ens creua la línia MAT. Estem aquí, hem demanat pròrroga, estem presentant al·legacions, les estem preparant de forma conjunta a través dels serveis tècnics de la Diputació, a través del Consell i conjuntament en els 5 pobles afectats, que esta vegada són Caseres, Batea, Vilalba, la Pobla de Massaluca i la Fatarella. Bueno, és un continu, és un degoteig i evidentment aquí sí que hi ha un rebuig contundent i unànim respecte a les dues línies que ens creuen la comarca un altre cop. Sant Romà ha explicat que també treballen plegats per definir el nou mapa energètic de la comarca i evitar l'allau de projectes eòlics i fotovoltaics. De fet, en vista la revisió del decret de renovables, estan enllestint la moratòria urbanística que definirà quina zona de cada municipi de la Terra Alta és susceptible o no de rebre nous projectes. Arran del decret nou, a Terra Alta han entrat 15 projectes eòlics més, 7 projectes fotovoltaics, estan a l'espera. Mentrestant, nosaltres, a través de la diagnosi socioeconòmica que et comentava que vam tindre, se va detectar que era necessari aquesta diagnosi més socioeconòmica però basada en el sector energètic, l'estem acabant a través dels plans de reactivació del SOC, l'estem acabant i el que ens estem proposant és, a nivell municipal, cada un dels municipis aposta per fer una zonificació, és a dir, faran una moratòria a la llei urbanística, no a la de renovables, a la llei urbanística de cada municipi, permet fer una moratòria a l'espera de poder zonificar i poder decidir a casa teua quins espais consideres que són òptims o quins espais consideres que són reservats per nous projectes o noves instal·lacions que ens puguem vindre. D'altra banda, Sant Romà ha detallat dels projectes que el Consell Comarcal de la Terra Alta vol finançar amb els fons europeus Next Generation. En l'àmbit turístic volen reforçar l'atractiu de la Via Verda amb la rehabilitació de les antigues estacions d'Horta de Sant Joan, Bot i el Pinell de Brai. Vam adreçar-nos a tots els municipis afectats, però els que tenien oportunitat d'apostar per invertir a les estacions i qui tenia oportunitat de poder entrar al projecte van ser ells. Inicialment començarem per aquí. La idea és, bueno, cada municipi en principi té una mica unes idees diferents. Horta vol apostar per edificar l'estació central i donar opció a que hi hagi generació econòmica en quant a l'àmbit artístic i l'àmbit cultural. Pel que fa a Bot, volen apostar per la recuperació d'un magatzem que possiblement aniria destinat a potenciar tot el producte agroalimentari de la comarca, i Pinell aniria una mica més adreçat a construccions basades en materials constructius nets i, bueno, veuríem a veure també com acabem potenciant. En definitiva, es dona vida en aquelles estacions i dona vida implica generar economia, generar empreses i que la gent pugui anar arrelant i poden anar creant llocs de treball a la Terra Alta. Finalment, Sant Romà també ha explicat altres projectes comarcals que aspiren als Next Generation relacionats amb l'energia verda i l'atenció a la gent gran. Per l'altre costat també estem treballant en apostar per la subvenció esta energètica que ha arribat per a municipis de menys de 5.000 habitants. Nosaltres, per la comarca que som, com a comarca podem optar en aquesta subvenció i estem treballant en tots els ajuntaments per a aglutinar tots els projectes madurs que tinguin respecte a transició a energia neta i si podem intentarem treballar aquests fons europeus a nivell energètic per aquesta línia i llavors, bueno, anirem veient en funció del que vagi sortint el que podem optar. També estem treballant una línia aquella adreçada més al projecte adreçat a gent gran. Tenim un conveni d'envelliment quilòmetre zero
en la Generalitat que ara començarem a desenvolupar i a la vegada el volem unir en uns projectes de pisos adreçats a gent gran, en totes les comoditats que puguin haver per a la gent gran, en la finalitat de que hi hagi habitatge a diferents municipis que han pogut participar de la Terra Alta en aquest projecte i començar a teixir aquestes sinergies adreçades als serveis socials en definitiva.